Tu vols sortir? Ah, per què, Rapunzel? Mira't, ets més fràgil que una flor. Encara una tija, sols un brot. Tu saps per què estem aquí a la torre? Ho sé, però... És cert, per estar sana i estalviar. Sabia que aquest dia arribaria. Aviat tu voldries deixar el niu. Aviat, però no ja. Però... Escolta'm bé, la mare en sap més. La mare en sap més. Escolta, la mare és un món molt perillós. La mare en sap més. D'una manera o altra tot sortirà malament. Rufians, bitxos, herba verinosa, caníbal de set, la pesta. No, sí, però... insectes gegants, aquell home del sac. I prou només que em preocupes. La mare està aquí, la mare et protegeix, això et suggereixo jo. Prou de drames amb la mama, la mare en sap més. La mare en sap més, fes cas de la mama, sola no sobreviuràs. Tu home maldestre, tota immadura, tots ells et menjaran. Però la naïf, una mica bruta, boja i una mica vaga. A més jo crec que tu ets bessoneta. Jo ho dic perquè t'estimo. La mare t'entén, la mare t'ajuda, això és el que dic jo. Rapunzel? Sí? No em tornis a demanar sortir. Sí, mare. Ah, t'estimo, amor. T'estimo molt. T'estimo